Cristina, un plaer, molta sort, Moltes molta gràcies. energia. No Moltes marxis, gràcies. No marxo. perquè en Fermí em feia un comentari que crec que val la pena que el compartim entre tots, i és que aquest diumenge és un dia molt important perquè els Pallapupes tenen una activitat que és un dia de nassos. Els Pallapupes és una d'aquestes entitats que ajuda que aquelles persones que estan ingressades a l'hospital rebin persones disposades a transmetre'ls un somriure, i això és molt important. Pallapupes treballen des de fa 13 anys a 12 hospitals de Catalunya. El primer que va començar a treballar era precisament Sant Joan de Déu, on hem estat aquesta setmana, al terme d'Esplugues de Llobregat. És important, això, Fermí? És importantíssim i, a més, vull que, com que és tan important, et posis això ara mateix. Home, I jo m'agrada també molt m'ho això. posaré. Sí, anem-hi. Perquè aquest diumenge podem celebrar amb ells un dia de nassos. El Zoo de Barcelona, el Poble Espanyol, on més? El Catalunya Miniatura i el Tibidabo. I teniu, a més, l'entrada a meitat de preu. I què més? Tallers, animacions de carrer, això sobretot. Si voleu participar un dia de nassos, que jo hi vaig el diumenge, heu de comprar anticipadament a www.undiadenassos.org. Aquest aplaudiment pels Pallapupes, dia, diumenge de nassos. Veniu cap aquí. Gràcies, Fermí. Xavi, on et tinc ara a l'espai? Sí, estic a l'espai, estic amb el Josep Maria Digue'l. Mainà.